també hi ha hagut ciutadans que ens han fet arribar una, és purament una impressió, que jo quan m'han dit he dit que em semblava que era correcta l'actuació de l'Ajuntament, però té a veure amb les zones blaves. Amb totes aquestes obres que s'estan produint, s'han anat traslladant les zones blaves amb altres llocs de la ciutat, llavors hi ha una certa percepció com que de les places que té en concessió l'empresa, com si ara s'haguessin incrementat sobre les que té la concessió l'empresa, com si n'hagués més. En el seu moment, a tots els grups ja els hi vàrem donar un plànol de la nova situació de zones blaves, amb el comptatge que hi havia de les que trèiem i les que posàvem. Ha quedat un número pràcticament igual de zones blaves. Hi ha una petita diferència, però inicialment les zones blaves que teníem eren 378 abans de fer la modificació, i quan estigui tot acabat, perquè falta acabar de treure-les del carrer Fontanella i passar-les a la carretera de Santa Pau, per entendre'ns, en tindrem un total de 384. Per tant, és pràcticament les mateixes. Sí que pot donar la sensació, com que diguem-ne s'han atomitzat una mica més i s'han separat una mica més, perquè en el final estaven molt, molt ajuntades i s'han posat altres llocs, pot donar la impressió de que poder n'hi haguessin més, però en nombre total estem exactament no, però pràcticament allà mateix, allà on teníem abans de fer els canvis.